la 91ena vegada que es dona la sortida d'aquesta cursa. Organitzada per Mundo Deportivo, la Jean Buen és la cursa més antiga de tot l'estat espanyol i la segona d'Europa. Això demostra una mica l'esperit d'aquesta ciutat, no? Amb curses com aquesta, que a més de ser una cursa, doncs, evidentment, com tu dius, de gana, a més una cursa on hi corren, doncs, des de les figures de l'èlit de l'atletisme fins als nens. I és que la Jean Buen engloba fins a 15 curses diferents per a tots els nivells i edats. Les més populars, però, són les de categoria Open, de 5 i 10 quilòmetres respectivament, i que s'han convertit en una cita obligada per a molts. Em vaig apuntar al 99. M'emociona molt córrer i l'ambient i tot plegat, i m'agrada molt córrer també. Aquesta no me la perdo mentre pugui. Aquesta no la fallo mai. Aquesta la corro des de fa 10 anys ininterromput, sí. Perquè és la més especial que es corre aquí a Barcelona, perquè és la decana d'Espanya i ens fa sempre molta il·lusió córrer-la. En total s'han pogut veure més de 15.000 atletes als peus de la muntanya de Montjuïc, decidits a gaudir de la ciutat i de l'esport. Sempre m'agrada córrer a la meva ciutat, no? He corregut per aquí, per aquestes carrers, sense cotxes, amb la gent animant i això, molt bé. M'agrada molt perquè és molt participativa, també té un bagatge de molts anys, té un recorregut molt maco per la zona de Barcelona i fa molt bon rotllo. L'edició d'enguany també ha servit perquè els participants col·laboressin amb Càritas a recaptar aliments en benefici del projecte PAI2 de prevenció de la pobresa infantil.